Les aigües que envolten l'illa de Pico, ben bé al mig de l'arxipèlag de les Açores, és un dels pocs indrets del món que tenen el privilegi de ser una reserva natural per als cetacis, ja que aquí es poden observar una tercera part de les 80 espècies de balenes i dofins que existeixen en l'actualitat. Algunes, com els dofins piguellats, són molt abundants i creen autèntics espectacles quan es posen a pescar i les baldrigues s'arremolinen al seu voltant per veure si enxampen algun peix despistat. D'altres, com els caps d'olla grisos, són residents a la zona i molt fàcils d'observar. Però l'autèntica estrella de les aigües de Pico és, sens dubte, el catxalot. De fet, fa només 20 anys, la petita població de l'Ages do Pico encara caçaven catxalots amb el sistema artesanal. Des de llavors, quan Portugal es va adherir a la moratòria internacional, els catxalots ja no entren morts al port de la ciutat. Però a tots els pobles de Pico es respira l'ambient balaner i els catxalots són presents fins i tot als mosaics dels carrers. Els motors que traien els cetacis del mar per acostar-los a la fàbrica on els esquarteraven estan parats. Però al Museu Balaner de l'Ages es poden veure funcionar i es pot aprendre gairebé tot sobre l'ofici de balaner i la indústria que hi havia al seu voltant. El museu conserva les fotos de record de les captures més importants i també les imatges dels antics baleners, alguns dels quals encara corren pels carrers del poble, jubilats. Aquí reposen també les barques de fusta que feien servir els baleners per acostar-se als catxalots, els olis i altres derivats que sortien del greix dels animals, impressionants mandíbules senceres del cetaci amb dents més gros de tots, i tots els estris necessaris per la pesca de la baleia, que és el nom en què aquí coneixen els catxalots. Entre ells, els prismàtics que feien servir els vigilants que des de terra localitzaven els animals pel seu rebuf. Ara a terra també hi ha vigilants, però l'objectiu és diferent. Observar catxalots de prop és una experiència única que pot atraure molta gent. I cada estiu, uns quants milers de turistes de tot el món s'acosten a Pico per tenir la seva primera experiència amb un catxalot. Coses de la vida. Ara una normativa estricta prohibeix les embarcacions als turistes acostar-se a menys de 50 metres dels animals per evitar molèsties innecessàries als cetacis. La teoria és que amb els 45 euros que paga cada turista es dona feina a la gent del país, alguns dels quals són els mateixos que abans vivien de la caça del catxalot.